Que sembra una complicada, mi amici. Què és el sentiment de lluny? El sentiment de lluny és... És com un sentiment molt fort cap a altres persones que, com, no sé, comparteixes petits moments amb ells que et fan valorar moltes coses que potser a fora del cau no sabries. Ajudar-nos, estar tots junts. Noves experiències, conèixer nova gent. L'interior són un cúmul d'experiències, sobretot d'emocions. I estic convençuda que jo sense aquesta gran part de mi no seria la mateixa. Realment l'Intaiu pues, m'ha portat moltíssim. L'orgull i la confiança, saps? De fer-ho així i de portar-ho tot arreu sense temor i sense tenir cap mena de vergonya. I amb el cap ben alt. És una actitud, crec. És un cau que t'obre les portes des del principi. Ho deixa petjada, és un cau una mica maleducat, si vols dir-ho així, una mica xuleta. Amb molta trempera, molta gràcia. Quan portes el folar d'Intaiu i estàs amb altres caus, no sé... Intaiu hi ha un sentiment molt fort de pertinença al cau. I no només pel simbolisme que té el folar, jo crec que això per davant de si et sents identificat amb un col·lectiu, no sé, crec que de més enllà és alguna cosa més. Jo crec que és una gran família. I acabes formant part completament d'aquesta família que no s'entén si falta algun dels membres. És per tota la vida.